Bàsicament nosaltres veiem que en el tema del finançament local hi ha com dos camps de negociació d'actuació. Un camp seria el de les mesures urgents que s'han de prendre i un altre de les coses importants però que tindran un recorregut més llarg. En el camp de l'urgent, nosaltres creiem que a través de les associacions municipalistes hem de buscar acords que ens permetin flexibilitzar el retorn de les devolucions de les transferències de l'Estat que venen de les liquidacions definitives dels anys 2008 i 2009. En aquest sentit, en el passat ple ja vàrem desgranar algunes d'aquestes propostes, que els recordo breument. Era la reprogramació del període de pagament de 5 a 10 anys, allargar la moratòria de 1 a 2 anys, incloure noves partides compensatòries en el fons municipal, en els pressupostos generals de l'Estat del 2012 i durant 4 anys, que són els que ara mateix es contemplen pel retorn d'aquests sobreingressos. En el camp de l'urgent també pensem que caldria aplicar alguns principis o criteris a les aportacions econòmiques de la Generalitat als ajuntaments, com podrien ser fixar un calendari de pagament del deute que té la Generalitat amb els ajuntaments, que les retallades que està aplicant el govern de la Generalitat no tinguin efectes retroactius, és a dir, que no s'apliquin a serveis que l'ajuntament ja ha donat, que es mantinguin els recursos en matèria social i educativa i que els ajustos pressupostaris que calgui, que entenem que en calen, es facin en un sol paquet i amb caràcter de futur. Insisteixo que no siguin amb efectes retroactius, per tal de facilitar la gestió i la previsió del control de la despesa. També es contempla que es convoqui la Comissió Bilateral Generalitat-Ens Locals, que entre altres tasques li correspon convocar el Consell de Governs Locals abans del 22 de novembre d'enguany. Si ens situem en el camp de més llarg recorregut i de coses diem més importants, pensem que és també urgent i necessari revisar el model de finançament local. Necessitaríem un model més equilibrat, més ajustat als serveis públics que al llarg dels anys dels ajuntaments hem anat o han anat assumint sense una competència atribuïda legalment ni recursos assignats específicament. Per això pensem que hem de reclamar, per un costat, a l'Estat, al govern de l'Estat, la tramitació i l'aprovació de la llei de les haciendes locales i, per l'altre, la redacció de la llei de finançament local catalana i un estudi, iniciar un estudi, de les competències impròpies, tal com es preveu les disposicions estatutàries en matèria de finançament local previstes per l'Estatut. Els instem, doncs, a actuar de forma conjunta en aquest camp, buscant el consens de totes les forces polítiques i traslladar-ho a les federacions municipalistes, que en definitiva són les encarregades de negociar amb l'Estat i la Generalitat. I és per aquest motiu que els demanem als grups municipals l'adhesió a l'acord per l'estabilitat econòmica dels ajuntaments catalans, l'adhesió a l'acord per l'Assemblea de la Federació de Municipis de Catalunya i també a la petició de l'Associació Catalana de Municipis de constituir el Consell de Governs Locals abans del 22 de novembre d'aquest any. Nosaltres, el nostre grup, de manera conseqüent amb el que es va presentar en el ple anterior, doncs estem d'acord amb aquesta moció i amb els plantejaments que es fan al respecte. Per tant, hi donarem suport. Bé, nosaltres podríem compartir alguns dels punts que s'expressen en aquesta moció, com per exemple la redacció, la necessitat de la redacció d'una llei de finançament local catalana, però pensem que en altres punts la moció es queda curta, com per exemple que fa referència a la reclamació del deute que fa l'Estat a les corporacions locals i del qual ja vam parlar en l'anterior ple i vam aprovar una moció en aquest sentit. Nosaltres ja hem expressat que no estem ni a favor d'una moratòria ni d'una compensació, un poc que fa aquests diners, sinó que estem a favor d'una condonació, és a dir, que aquests diners no s'hagin de tornar. En conseqüència, entenem que si votéssim a favor d'aquesta moció estaríem rebaixant el llistó que ja vam fixar en l'anterior ple i, en conseqüència, el nostre grup s'abstindrà. Donarem suport en algun dels punts d'aquesta moció, sobretot pel que fa al finançament, a la reforma del finançament local. Altres, mira, la senyora Paneque ha explicat moltes coses, les quals la majoria ja les
comparteixo. El que passa que jo els hi repetiré el mateix que porto dient-los ja 4 o 5 plans, ja no sé quants en portem. La coherència és molt important en política, i que vostès es plantin aquí a demanar tot allò que el Partit Socialista és incapaç de fer, de defensar i de votar al Congrés dels Diputats, que és on realment s'ha de fer tot el que vostès demanen, doncs comença sincerament a cansar una mica. I crec que prenen fins i tot el pèl als ciutadans. Escolti, vostès han evitat que es flexibilitzi el pagament, el retorn dels diners de l'any 2008 i 2009 dels ajuntaments. Vostès ho han negat. El Partit Popular va presentar una esmena al pressupost del 2011 al Congrés dels Diputats, el qual demanava això, que en comptes de 5 es pagués en 10 anys. Vostès no la van voler, la van vetar. Per tant, com és que ara venen aquí i s'erigeixen com els grans defensors de tot allò que després, quan estan al Congrés dels Diputats, els diputats del PSC, que Girona en té 3, no ho voten? Com poden vostès sentar-se aquí i explicar als gironins que aquí defensen una cosa que a l'hora de la veritat no creuen? La reforma del finançament local, escolti, és una promesa del senyor Zapatero de l'any 2004, que va guanyar per primera vegada les eleccions generals, ha sigut president del 2004 al 2008, del 2008 al 2011, no ha fet ni un pas per reformar el finançament local, l'ha deixat totalment aturat, ha deixat de la mà de Déu als ajuntaments, no els ha ajudat en res, al contrari, els ha perjudicat, i venen aquí altre cop a erigir-se com els grans defensors d'aquest tema. Escolti, jo els hi votaré el del finançament local perquè ho he defensat sempre, però crec que ha arribat el moment de que vostès siguin coherents i de que defensin aquí allò que defensen allà, o més ben dit, que defensin aquí allò que fan a Madrid, perquè ja n'hi ha prou de defensar aquí una cosa i a Madrid fer el contrari i després explicar a tots els gironins que vostès són diferents. No, no són diferents. El paraigua que vostè els hi dona cobertura és el mateix, és el Partit Socialista, és el Partit Socialista Obrer Espanyol, si ho volen dir així, en el qual té representants del PSC. Per tant, sincerament, cada vegada que vostès presenten aquestes mocions, l'únic que fan és quedar retratats i és mostrar més evidència la seva incoherència. Escoltin, electoralment crec que no estan gaire bé, però si segueixen aquest camí de la incoherència estaran pitjors. Per tant, votarem el punt que refereix a la reforma del finançament local i ens abstindrem en els altres. Moltes gràcies. Jo em reafirmaré i em reafirmo amb el concepte de coherència, però hi ha una altra qüestió que em preocupa una mica més, i és que entenem que hi ha un problema de temps a l'hora de presentar aquesta moció, degut als canvis que hi ha hagut últimament, inclús la reunió que va tindre la vicepresidenta del govern, tant amb la federació com l'associació, on ja es van prendre unes decisions bastant concretes. I entenem que es planteja en aquests moments per una qüestió que evidentment no busca o no té un afany de que hi hagi una adhesió per part nostra, sinó per aprofitar de nou una altra vegada per intentar sobrellar i carregar envers els ajustos pressupostaris de la Generalitat. I no ho dic en va, i no ho dic en va, perquè quan van defensar vostès mateixos en l'anterior ple, la urgència de la moció, no van manifestar res del que s'ha dit avui aquí, sinó únicament la necessitat d'incloure la problemàtica d'unes suposades retallades. I avui torno a llegir la moció que apareix aquest concepte, oblidant en tot moment alguna cosa tan important, que és que a partir de l'1 de gener del 2012, per interessos, la Generalitat està pagant 6 milions d'euros. Que no crec equivocar-me si dic que 16 dies equivalen al pressupost de l'Ajuntament de Girona. Aquesta és la coherència, suposo, que demanava la senyora Berain a la seva exposició, i que evidentment nosaltres entenem que en aquesta moció el que s'aprofita és per incloure aquest element per intentar recalcar de forma partidista unes opinions que evidentment no s'ajusten a la realitat viscuda per part del tripartit en l'últim govern. Però a part d'això, som coherents. I l'Ajuntament de Girona pertany a la federació. I tàcitament o expressament, pel fet de pertranyir, evidentment serà conseqüent amb les decisions que ha pres. I no farem mai d'anar en contra i en perjudici d'aquest Ajuntament, ni de qualsevol altre, ni de la mateixa federació. I per això els informo que el nostre grup s'abstindrà en aquesta moció. Moltes gràcies. Contestar-li a la senyora Berei, simplement, per dir-li que nosaltres no hem parlat de cap qüestió electoral, que és ella la que està absolutament sobreexcitada electoralment, si m'ho deixa dir, si deu ser una nova figura, aquesta, però és que ja la portem uns quants dies que la veiem contínuament amb aquesta actitud. Mira,
senyora Virey, nosaltres som coherents. Nosaltres vam demanar votar aquesta moció en el ple anterior, no ens van votar l'urgència, per tant no va ser possible discutir-la en aquell moment i per tant, lògicament, la tornem a portar avui. Creiem que totes aquestes qüestions, que a més els partits aquí presents representats en la Federació de Municipis i en la, Federació Espanyola de Municipis i Províncies hi han estat d'acord, per tant és, la coherència és seguiria estant d'acord. Si està d'acord amb una altra banda quan es parla dels interessos locals, estaria d'acord també aquí. Per tant, a mi em sembla que qui no és coherent, senyora Virey, és vostè, però en tot cas els seus interessos electorals en aquest moment li fan passar qualsevol argument per davant, i per tant doncs ja hem entès que estarem així fins al 20 de novembre. De tota manera, com que el 20 de novembre també passarà, doncs ja ens trobarem després, i de moment nosaltres mantenim la nostra coherència i seguim, per descomptat, defensant allò que hem defensat a la Federació de Municipis, allò que el nostre partit ha defensat a la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, i allò que per descomptat ens sembla que beneficia l'Ajuntament de Girona. Estic molt tranquil·la jo, eh? I li torno a dir, esmena del Partit Popular, pressupostos generals de l'Estat 2011. Flexibilització del pagament dels avançaments del 2008 i el 2009 als ajuntaments, en lloc de 5 anys, 10 anys. Veto per part del Partit Socialista. Coherència, crec que la meva, total. La seva, jo tinc els meus dubtes. Els ciutadans ja jutjaran si vostè és més coherent que jo o jo sóc l'incoherent, com vostè m'ha dit. Això de ja ens trobarem ha sonat bastant malament, però bé, ho ha dit vostè, jo no. Escolta, jo no penso, no crec que m'hagi de trobar amb ningú a partir del 20 de novembre. Ho deia amistosament, senyora Virey. El micròfon, senyora Virey. Sincerament li diré, ha sonat més aviat tot el contrari, ha sonat, no sé, com a amenaça de veure què passaria el 20 de novembre. Miri, vostè l'altre dia sap per què ens plantejava l'urgència, i jo en aquell moment no vaig entendre la seva urgència després de 8 anys sense fer res per la reforma del finançament local. La vaig entendre l'endemà. Roda de premsa de Manel Bustos i Joaquim Nadal parlant de tot el que vostè avui ens presenta. Per tant, altre cop, partidisme i electoralisme per part seva, no per part del Partit Popular. Moltes gràcies. Del darrer punt, d'acord, doncs... No, però no l'acceptem. No accepten la votació separada? No. D'acord, doncs fem la votació conjunta de tota la moció. Esperem que el senyor Lori s'assegui, molt bé. Vots a favor d'aquesta moció? Vots en contra? Abstencions? Tira endavant per 9 vots a favor, sí, 9 vots a favor i 15 vots a abstenció.